Jo us vull donar les gràcies com a president del Consell del Districte per la vostra presència aquí, per venir a celebrar, i que aquest costum duri, per venir a celebrar els vostres èxits aquí, en aquesta casa. En el nostre cas, l'Europa representa memòria, perquè és un club històric, 1907, ha fet moltes coses i en aquesta memòria sempre s'ha vinculat a valors positius. El vincle que hi ha ara mateix entre el barri de Gràcia i el Club Esportiu Europa creiem que és molt, molt gran, estem més vius que mai. Diuen que sempre diu que les glòries tornaran. Estem en el camí, pensem que les coses s'estan fent molt bé. Europa no només és passat, és present i lluitarem al màxim perquè sigui el futur. Llavors, des d'aquí, enhorabona a tothom que lluita per l'Europa, per fer-ho més gran. És molt difícil perquè tenim per sobre clubs que són més grans que s'ho porten tot, però des d'aquí farem tot el possible perquè l'Europa continuï creixent i que ningú ens pari. Sabíem que havíem de tindre paciència, que havíem d'esperar el nostre moment, que havíem de fer la plantilla amb la que nosaltres ens sentíssim identificats i que estiguéssim còmodes. Per tant, el primer que volia fer era agrair a l'estar aquí, agrair al Víctor i la seva junta la confiança i sobretot al Josep Maria, perquè sense el Josep Maria jo mai hauria tingut l'oportunitat, per tant, què menys que donar-te les gràcies aquí davant de tothom. I jo em volia quedar amb una idea que ens deia l'Àlex, no? Podria pensar que això és fàcil, perquè fa 2 anys estàvem aquí i més aviat tot un pes històric, no? De feia més de 27 anys que no aconseguim aquesta gesta, però per mi té molt més valor repetir. Crec que repetir està on hi ha l'esforç, on hi ha la dedicació, on hi ha el dia a dia, on hi ha el compromís i on es demostra l'esperit dels campions. En primer lloc, moltes felicitats a tots, d'acord? Des del president Víctor Martínez, a tota la plantilla, els staff tècnics, per suposar el Joan Maria, tots els que heu sigut responsables d'aquest gran èxit, l'hem gaudit, diguéssim, des de la grada i, per tant, diguéssim que aquest és el primer missatge que us volia transmetre. El segon missatge és d'agraïment a la seu del districte perquè ens acolliu i ens organitzeu aquest acte. L'any que ve anirem amb la responsabilitat de portar el nom de Gràcia i el nom de l'Europa per diferents camps i per diferents territoris, d'acord? I per tant aquest seria el segon missatge. I el tercer és que a nosaltres no ens toca ni una engruna de protagonisme i per tant li cedeixo la paraula a Víctor Martínez perquè sigui ell qui clogui l'acte, que és realment l'artífex d'aquest èxit. Bona tarda a totes i tots. És evident que estem aquí per l'excel·lent temporada que han fet aquests jugadors i aquests cos tècnics, però a mi m'agradaria ressaltar sobretot la figura del director esportiu, del Josep Maria Jané, el mestre, perquè ell és realment el creador d'aquest equip. En el primer any de gestió d'una temporada, o sigui d'un exercici a 3 anys vista, ha aconseguit un equip campió, un equip que ha aconseguit èxits, que ha aconseguit rècords de partits guanyats, de menys gols encaixats, d'aconseguir 2 campionats en 3 temporades, i tot això ho ha fet amb l'esforç, amb l'ambició, amb el rigor i amb la fidelitat.